Segui un poeta a sa taula, si us plau. És amable, comportable i saludable, ecològic, antitòxic, catatònic, estètic, reciclable i compartible. És afable, infal·lible i immutable, aerostàtic, majestàtic, perifràstic, atòmic, reversible i comprensible, esfollable, amigable i inundable, autàrquic, fantàstic i econòmic, didàctic, empanable i comestible, genial, brutal, total. Segui un poeta a sa taula, si us plau.